Comentarem la primera possible resposta a la pregunta plantejada a Europat. Quina és la forma de democràcia més comuna a la Unió Europea? La primera opció dona com a resposta la monarquia constitucional. És el cas del nostre estat. D'entrada hem de saber que hi ha un cap d'estat, que representa pròpiament el país a l'escenari internacional, i un cap de govern, que és qui treballa pels ciutadans del país. En el cas espanyol, el cap d'estat és el monarca, que ho és per herència familiar. I llavors hi ha el cap de govern, que resulta del Parlament que sorgeix de les eleccions. Això explica que el president acabi sent no necessàriament qui obtingui més vots, sinó qui aconsegueixi més suports en el Parlament. Quants dels 27 estats de la Unió Europea tenen també monarca? Penseu-hi mentre donem pas al nostre company dels serveis informatius, en Pep Montaner, que ens porta, com cada setmana, el resum de titulars. Com estàs, Pep? Comencem el repàs amb quina notícia? Bona espera, doncs encetem el repàs de les notícies d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra i ho fem parlant d'una notícia del diari Avui. Ens explicava aquest diari que els països de la Unió Europea posaran en marxa un total de 500 mesures nacionals per fer front a la crisi econòmica. Els 27 estats membres de la Unió Europea posaran en marxa un total de 500 mesures d'estímul econòmic entre el 2009 i el 2010 per fer front a la crisi. Totes les mesures segueixen en línies generals els principis que s'havien de respectar, de ser temporals, oportunes i amb objectius concrets. L'estat espanyol aplega una quarantena d'aquest total. Seguim amb altres temes. Ara canviem de diari i parlem del Periódico. Ens explica que França fa un tímid pas en favor de les famílies homoparentals. Sarkozy sospesa que els gais tinguin els mateixos drets que ell com a padrastre del fill de Bruni. Els homosexuals no podran casar-se ni adoptar, però sí que podran compartir l'autoritat parental. Canviem de tema, però seguim amb el diari El Periódico. Ara us expliquem que Espanya tindrà uns 1.000 títols adaptats al Pla de Bolonya al setembre. La ministra de Ciència i Innovació, Cristina Garmendia, va calcular que a partir del setembre es podran cursar a l'estat espanyol uns 1.000 títols universitaris, al voltant de la meitat, adaptats a l'espai europeu d'educació superior, i va assegurar que la resta estarà llest el 2010-2011. Al curs vinent, les universitats ja no podran oferir places de nou ingrés pels plans d'ensenyament vigents fins ara. I una darrera notícia d'àmbit europeu ens la recull el diari El Punt. França i el Canadà passen al davant de l'estat espanyol en la llista mundial de millors destinacions turístiques. Espanya va cedir l'any passat un lloc en la llista de països més competitius i atractius en viatges i turisme que elabora el Fòrum Econòmic Mundial i passa a ocupar el 6è lloc. Espanya és molt competitiva i ha baixat només un lloc del 5è al 6è. El problema simplement és que els altres han millorat amb més rapidesa, per exemple, França. Amb aquesta notícia posem punt i final al repàs dels titulars d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra. Moltes gràcies, Pep, pel teu resum de premsa. Ens veiem d'aquí una setmana altre cop amb el teu repàs de titulars. Heu tingut temps de pensar quina és la forma de democràcia més comuna a la Unió Europea? És la monarquia constitucional que acabem de comentar? Tenim una altra opció que considerar, perquè en segon lloc trobem la forma de república parlamentària. A la pràctica funciona igual que la monarquia constitucional. Hi ha un cap d'estat, amb poders representatius o simbòlics, i un cap de govern, que és qui té el poder executiu. La diferència: en les repúbliques parlamentàries els ciutadans escolleixen tant el cap d'estat com el cap de govern. Un exemple molt clar és Itàlia. Berlusconi és el cap de govern o primer ministre, i mentre que Giorgio Napolitano és el cap d'estat o president de la República, encara que Napolitano no té tants poders com Berlusconi, que és qui té el poder executiu. Ja tenim dues opcions plantejades i explicades, i ara que descansin les neurones mentre escoltem més notícies. El Dia Internacional de la Dona ens ha recordat un cop més, i les vegades que faci falta, que la diferència que separa el sou d'un home del d'una dona encara té pinta d'abisme. Un abisme que en la Unió Europea separa de mitjana el sou dels europeus del de les europees en un 17%. Per superar aquest abisme, la Comissió Europea està construint ponts. Un d'ells, l'últim, és una pàgina web amb tota la informació sobre les diferències salarials entre homes i dones, inaugurada el 3 de març. En aquest portal hi trobem des de bones pràctiques fins a videonotícies breus. A més, la Comissió Europea recupera un vell pont,
un concurs internacional de dibuix sobre la igualtat entre homes i dones. Aquest concurs es caracteritza principalment perquè va dirigit a infants de països que no pertanyen a la Unió Europea i són els menors dels països que sí pertanyen a la Unió els encarregats de dir qui són els guanyadors. El de cada regió s'emportarà 1.000 euros de premi. La igualtat entre homes i dones és un dels principis fundacionals de la Unió Europea. Figura en el Tractat de Roma de 1957 i, a més, hi ha una directiva que prohibeix expressament la discriminació salarial per raó de gènere en un mateix lloc de treball. L'Hospital de Sant Pau és un dels símbols modernistes de Barcelona, una icona de la capital catalana que en els propers anys agafarà un protagonisme més gran i renovat. Parlem de les obres de rehabilitació de l'Hospital de Sant Pau, que el convertiran en un enorme centre on es duran a terme activitats d'àmbit europeu i mediterrani. Només aquest any s'invertiran 26 milions d'euros, 11 dels quals els paga la Unió Europea. Les obres tenen una doble vessant. D'una banda, rehabilitar i conservar els edificis de l'hospital i de l'altra, crear un enorme recinte de la mida d'11 camps de futbol que hi haurà no només les instal·lacions sanitàries, sinó també zones per a ús comú. Per exemple, sales d'actes i reunions i també espais per a exposicions. Durant la presentació del projecte, l'alcalde de la ciutat, Jordi Hereu, va dir que les obres de la rehabilitació de l'Hospital de Sant Pau serien un reforç i un complement per la capitalitat de Barcelona de la Mediterrània. La comunicació entre el que passa a Catalunya i el que passa a Europa és una carretera de doble sentit. A la representació de la Comissió Europea a Barcelona hi ha dues persones que són les responsables d'explicar a Europa el que passa a Catalunya i al revés, d'explicar a Catalunya el que passa a Europa i ens afecta. Parlem amb ells. Tracta parlant de ciutadans, de que el ciutadà entengui millor què és la Unió Europea, que tot ciutadà, tu, jo, tots som ciutadans de la Unió Europea. Pel més fet de ser de nacionalitat espanyola o alemanya com jo, o la que sigui dels 27 estats membres, som ciutadans de la Unió Europea. Nosaltres, per explicar això, hem triat sobretot dues vies, els mitjans de comunicació i l'altra seria l'internet. Amb els mitjans de comunicació, què volem? Doncs volem que les informacions que reben els ciutadans mitjançant els mitjans de comunicació siguin correctes. Jo entro cada dia aquí a les 8 del matí, ben puntual, i el primer que faig és baixar-me un recull de premsa digital que ens envia una empresa externa sobre l'actualitat comunitària a Catalunya i les Illes Balears, que és l'àrea que cobrim. A partir d'aquí fem una selecció dels articles més importants, fem una ullada també als mitjans escrits, escanegem els articles més destacats i els enviem a Brussel·les. És una feina en els dos sentits. Informem Catalunya i Balears del que es fa a Brussel·les i informem Brussel·les del que es fa aquí.